Quants calés més ens costarà la immigració, senyora Martínez? Quantes hores extres haurem d'acabar fent per poder pagar tot el que ens costa dotar de drets i serveis a qui sembla no tenir mai ni obligacions ni deures? Quant més haurem d'invertir en facilitar l'acollida i la integració de qui ha demostrat a bastament que no té cap intenció d'integrar-se? Posi una xifra, o és que no hi haurà mai límit? Vol una oficina d'escolarització per les famílies que arriben a mig curs. Jo vull que el Departament d'Educació garanteixi els drets dels alumnes ripollesos, que els centres no hagin d'admetre aquest degoteig incessant de nous alumnes que no entenen el català ni tenen coneixements mínims de cap matèria, que els professors d'aquest país no hagin d'assumir el cost de les polítiques immigratòries de 4 dirigents que escolaritzen els fills a la privada, esquivant així les quotes d'immigrants que ens imposen a la resta. Vostè diu que vol obrir aquest servei a tota la ciutadania. Esclar, però resulta que aquest servei no l'hem hagut de menester fins que han arribat ells. Quants educadors socials, quants agents cívics, quants policies, quants funcionaris de presons i quantes oficines d'escolarització es podria estalviar aquest país si en comptes de dedicar els recursos a fomentar la immigració il·legal es fessin polítiques natalistes? Vostès mateixos diuen a la moció que aquest servei ara ja el presta el Punt Òmnia conjuntament amb els serveis educatius. Doncs que el continuï prestant el Punt Òmnia. Parem de duplicar serveis, si us plau. Parem de crear places de funcionariat. Parem de col·locar amics, parents i veïns en places innecessàries que venen subvencionades el primer any i que després ha d'assumir bitllo a bitllo el contribuent ripollès. Prou d'engruixir l'administració. Aprimem-la. Cenyim-nos a les necessitats reals dels ciutadans. Gestionem bé els seus impostos.